Nit primera. Al darrer vespre, per dir-ho amb les mateixes paraules de la lluna, quan jo lliscava entre la clara atmosfera de l'Índia i em reflectia en el Ganges, vaig fer per manera de travessar els bosquets espessos de plàtans, les fulles dels quals es superposen l'una damunt de l'altra, compactes, com les còrnies fulles damunt el dors de la tortuga. De l'espassedat naixí una donzella indiana. Era tan lleu com una gasela i tan bella com Eva. Tenia tanta aèria gràcia en tota ella, aquesta filla de l'Índia, i tanmateix tanta fermesa en el determini. Jo podia llegir el seu intent quan venia. Plantes arrossegadisses i espinoses li esquinçaven les sandàlies, però ella caminava endavant, tota cuitosa. Els cérvols, que pujaven del riu, on s'havien fet passar les 7, saltaven tamoregament enllà d'ella, perquè la donzella duia a la mà un llum encès. Jo podia veure la sang que decorria per sos dits delicats, quan ella els decantà damunt la flama per fer-li aixopluc. Ella s'acostà al riu i posà el llum damunt la faç de les aigües i el llum, tot surant, s'allunyà pel corrent. La flama parpellejava i semblava que es volgués aturar, però encara cremava, i els negres ulls guspirejants de la donzella la seguien, amb una delerosa llambregada sota llurs vores sedoses. Ella sabia que si el llum cremava per tant de temps com ella pogués seguir-lo amb sos ulls, son enamorat vivia, però si s'apagava és que era mort. El llum cremava i parpellejava, i el cor d'ella cremava i tremolava. Caigué de genolls, tot pregant. Al seu costat, dins l'herbei, hi havia un serpent metzinós, però ella no hi parava esment. No pensava sinó en Brahma i el seu desposat. «Viu!», digué amb joia, i de les muntanyes vingué el ressò que deia «Viu!».